Companys, companyes, ens veurem molt a prop perquè hem de lluitar conjuntament i d'una manera solidària, els grans i els no tan grans, però que la intergeneracionalitat nostra sigui un component per seguir endavant. Jo agraï a tots els companys i companyes que avui han fet d'alguna manera un compromís estar amb nosaltres per tirar endavant tota la projecció d'un programa i d'un plan d'acció que és el que hem de portar al dia a dia. En una societat com la nostra, tant les dones com els homes vivim ara molts anys, que en temps anteriors la nostra vida és ara gairebé un terç més llarga que fa un segle, i no sembla lògic que aquest llarg període de més en el qual ens trobem tots tinguem que relegar a la qualitat de vida, en fer-nos majors. El nostre posicionament expressa que l'envelliment ha d'anar acompanyat en qualitat de vida, viure en llibertat, amb dignitat, amb igualtat i en solidaritat. Aquests són uns dels drets en els quals hem d'incidir. Volem una societat amb un estat de benestar social. Esto no es una crisis, compañeras y compañeros. Esto es terror puro ejercido por unos pocos frente a una muchedumbre colocada día a día contra el paredón de la supervivencia. Y ellos siguen ahí, ufanos, y admirándose de su propia capacidad de matar lentamente y de exigir sin límites. Poco les importa que el mundo del trabajo se quede sin derechos, sin salarios, sin descanso e indefensos. Poco les importa que se incumpla la ley y la Constitución cuando se nos está robando a los pensionistas. Y yo sé que estoy una mica sorprès de no veure a las jubiladas y a los jubilados de aquel país absolutamente indignados. Es un atracamiento lo que se está produciendo en la reforma de las pensiones que ya damunt de la taula. Estem parlant d'una pèrdua de poder adquisitiu brutal pels pensionistes actuals, desconegut. I no hi ha raons econòmiques per fer-lo. No, la Seguretat Social no està amb problemes econòmics que demandin una mesura d'aquestes característiques i a l'urgència que la fan. La fan perquè pel govern de Rajoy és més fàcil posar-se de genolls davant de la senyora Merkel i de la Unió Europea que atendre les exigències, les necessitats dels ciutadans i les ciutadanes d'aquest país. La fan perquè volen capitalitzar els bancs amb els recursos dels treballadors i de les treballadores d'aquest país.